Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui volem parlar d'un aniversari, i no és un aniversari qualsevol. És el desè aniversari que tindrà lloc el 22 de juliol a la tarda-nit al Parc Central, i és l'aniversari, el desè aniversari de les Dissantes, que organitza la Fundació Maresme. Un èxit des de que es van estrenar l'any 2013. Per parlar-ne, ens acompanyen l'Albert Vidal. Molt bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Que és el director gerent de la Fundació Maresme. I també ens acompanya en Sergi Galera. Molt bon dia, benvingut. Bon dia. Que és gestor cultural també de la Fundació Maresme. Bé, està aviat dit 10 anys, 10 anys, que semblen pocs, perquè... sincerament, a Mataró tenim la tendència a pensar que tots els actes que més a més tenen se celebren al voltant de la festa de les Santes venen des de l'època, qui sap, des de l'època medieval, no? Que hi ha una llarga tradició. Ens ho fem tan nostre, no? Que sembla això, que ja ho tenim interioritzat com una cosa de tota la vida. Són 10 anys, són 10 anys, no? Que semblen pocs, però són molts al revés, no? Doncs celebro aquesta sensació de que sigui ja de tota la vida les Dissantes dins de la Festa Major de Mataró, perquè això vol dir que han arrelat, això vol dir que la gent se les sent seves, això vol dir que és inclusió. Per tant, són 10 anys que no són molts comparat amb tota la tradició de la Festa Major, evidentment, però sí que són any rere any d'esforç rere esforç, no? Ara segurament ja no entendríem les Santes, la Festa Major de Mataró, sense les Dissantes. Sí, jo penso que ha estat també, per la pròpia Festa Major, també ha estat un element diferenciador, inclús d'altres festes. Crec que té un paper també força rellevant dins del programa i, per tant, reconegut per la població mataronina. I, per tant, penso que sí, que avui en dia una Festa Major com la de Mataró ja no podria no incloure una activitat com a mínim inclusiva. Es dirà Dissantes o pot tenir un altre nom o pot ser altres entitats que l'estiguin promovent, eh? Però jo penso que la inclusió de les persones amb discapacitat en la Festa Major no es pot ja deixar a part en cap moment. Sergi Galera, quina és la fórmula de l'èxit de les Dissantes? Bueno, jo crec que principalment és el fet diferencial, és el que deia ara l'Albert, el nostre fet diferencial... El col·lectiu, les persones ateses de la Fundació, el nostre objectiu, la nostra manera de treballar i també, com no, la quantitat de gent que es volca amb el nostre projecte i que ens ajuda cada any a poder dur a terme aquesta feinada, perquè és només un dia, efectivament, però la feina de la gent al voltant d'aquesta activitat, d'aquesta festa, és extraordinària. I això... Ho veus quan estàs a dins de la casa, quan ets conscient, quan treballes amb tothom i la implicació de les persones és extraordinària, extraordinària. Per tant, jo crec que aquest és un dels fets diferencials, sens dubte. Clar, el fet també de que som el tret de sortida de les festes, no? Som el primer gran esdeveniment i fa que la gent hi hagi un xup-xup extraordinari al voltant de la nostra celebració. El que passa que també té molt a veure amb aquesta capacitat d'empatia, de solidaritat que té la ciutat de Mataró, que es demostra en moltes altres activitats, com per exemple les caminades que es fan per molts altres motius, també alguns relacionades amb la Fundació Maresme, no? Però també amb l'Alzheimer, o amb la salut mental, o amb el càncer, que hi ha moltíssima gent que hi participa. I en el cas de les Dissantes, clar, hi ha una sèrie d'actes, abans d'entrar a micròfon tancat ho comentàvem, que de per si sols doncs, ja saps que atrauran públic, com són els concerts en una nit d'estiu de Santes, doncs fantàstic, no? Hi ha molta gent que s'hi apuntarà, però el que no sé si va sorprendre inicialment és aquesta aposta per fer una flash mob inclusiva, no? Visualitzant el món de la discapacitat, fent-lo proper i fent que tothom es posi la mateixa samarreta i es posi a ballar una cançó que el Jo sóc com tu, no? Sí, a mi personalment em va sorprendre la quantitat de persones a la primera flash mob. Com tu ara bé dius, un concert, tot el jovent s'hi apunta, i no tan jovent, de tot ens agrada sortir a escoltar música, però sí que dius, mira, a l'hora de sopar, 2:15, o abans de sopar, 2:15, una flash,
que tothom vingui a ballar, la gent no li agrada molt mirar, però potser no participar activament. I el primer any ja ho vàrem, com es diu ara, petar, no? I hi havia 6 o 7.000 persones el primer any a la Flaix, i per tant aquí va ser una gran sorpresa, jo diria, no només i també personal, crec, sinó per la institució, l'èxit d'aquesta Flaix, no? I cada any hem anat repetint, i les 6, 7, 8.000 persones a la Flaix sempre les tenim, no? I el que comentàveu abans, hi ha un indicador força curiós. El primer any hi havia més voluntaris en les dissantes, hi havia més voluntariat de persones treballadores i famílies. Li han donat el tomb i ara ja hi ha més voluntaris de ciutadans i ciutadanes de carrer, de Mataró, no vinculades directament amb la Fundació, però que tenen aquesta ànima solidària, que tenen aquest vincle, bueno, això, emocional, no?, amb la Fundació, i que ja esperen cada any, escolta'm, jo vindré a fer de voluntari amb una barra, a muntar al matí, o inclús hi ha gent que no té vincle amb la Fundació i que els tenim a les 6 del matí de l'any demà per venir a fer tot el desmuntatge i la logística de desmuntar tota la festa, no? I dius, ostres, això vol dir, ens evidencia que hi ha un apreci també per la institució i, per tant, en aquest sentit, molt agraïts a la ciutadania, no? I satisfets, no?, de que tinguin aquesta sensació d'amistat amb la pròpia Fundació. Aquí amb diversos elements, també, això és per celebrar-ho, eh? Bravo, eh? Tota aquesta col·laboració és fantàstic, no?, això, aquesta empatia, no?, de la societat mataronina, que sense tenir res a veure amb la Fundació, no?, també s'apunten a organitzar, a muntar, a desmuntar i el que convingui, no?, això és fantàstic. No, però deia que hi ha un parell d'elements també molt singulars, que és, primera, la creació de la figura d'en Santi, no?, que també participa aquest cap gros propi de la Fundació Maresme, que representa la persona amb discapacitat, no?, i que forma part també de l'escenografia, es posa al costat del grup que actuï en cada ocasió, en cada any, i també la visibilització, allò que dèiem, no?, de molts nois, noies, homes, dones de la Fundació, que també participen amb els seus graus diversos de discapacitat en tot l'entorn i tot l'espectacle, no? Mm. Sí, de fet, en Santi és el personatge icona de la Fundació, és el nostre referent, diguem-ne, no? I a més ho veus quan surts a fer activitats a les escoles, quan surt en Santi els nens es tornen bojos, hi ha un apreci, una estima pel personatge que és extraordinària. I, evidentment, fem 10 anys de dissantes i celebrem l'aniversari d'en Santi. En Santi fa 10 anys, també, i aquest serà un dels punts principals de la jornada. Ja tenim moltes sorpreses al voltant, li volem fer un regal extraordinari, un regal únic, un repte que estem promovent des de la Fundació, li estem donant sortida per poder regalar-li un puzzle gegant de 10.000 peces a en Santi. Sí, sí, sí. Bueno, quan ens posem, no? Si no, no val la pena. Llavors estem animant i estem convidant a tota la ciutadania a que ens ajudi a construir, a acabar de muntar aquest puzzle, que ja es pot veure com s'està muntant a la pàgina web de la Fundació, ja es pot fer el seguiment, l'actualització de com s'està muntant aquest puzzle, i convidem a tothom a que participi en aquest puzzle amb un preu simbòlic d'un euro per peça. I aquest és una de les activitats que aquest any promovem com a extras per la celebració d'aquesta festa. També hi ha una altra activitat molt interessant que de manera itinerant ja està funcionant per la ciutat, que és una exposició de 10 anys de dissantes. Una exposició preciosa, molt emotiva, en la que fem un recorregut visual per aquests 10 anys de dissantes de totes les activitats que s'han desenvolupat. En aquest sentit, incidint molt en això que parlàvem de la quantitat d'energia, la quantitat d'esforç i de gent que ens ajuda cada any a poder dur a terme aquesta activitat. Aquesta exposició, que ara mateix està a la Biblioteca Popular, tota aquesta setmana, i seguirà la setmana vinent, estarà a la Biblioteca Pompeu Fabra, la setmana següent, i la següent estarà a la Biblioteca Antoni Comas. En tot cas, aquesta informació està a la pàgina web de la Fundació i la es pot consultar. I vull dir, és fer que no pari d'haver activitat al voltant del personatge d'en Santi, que evidentment sortirà aquest any també a la Flash Mob amb el grup Bon Bon Fighters i Coca-Pi, que són un grup mataroní. Els Bon Bon Fighters són mataronins, en Coca-Pi és de Girona, és el cantant del
que s'ha juntat amb ells, i ells són els que ens han fet la cançó d'aquest any, del Jo sóc com tu. I en aquest sentit m'agradaria incidir en una cosa que ha passat meravellosa aquest any. Ells ens van demanar poder venir a la Fundació per conèixer més a les persones ateses abans de fer la lletra de la cançó. I es va crear, va ser un moment màgic quan vam poder coincidir amb la gent dels centres ocupacionals i el grup. Va ser una jornada extraordinària i s'ha reflexat també, ha quedat reflexat en el videoclip que hem fet de la cançó, que us animo a que pugueu veure també a la YouTube i a totes les nostres xarxes, perquè és un treball extraordinari d'aquesta gent. En relació amb això, amb aquesta visita que han fet el grup que aquest any i el cantant que aquest any doncs versionen la cançó del Jo sóc com tu, clar, la injecció d'autoestima que suposa tot el que té a veure amb les dissantes, amb que hi vinguin els grups a cantar la cançó, en què a les persones ateses per la Fundació vegin que hi ha tanta gent que va a les dissantes, que participa a la Flash Mob, amb aquest reconeixement cap a la figura d'en Santi, això entenc que també es valora molt positivament per part de l'entitat, de la Fundació, però també dels usuaris, no? Sí, jo penso que les dissantes han servit, entre altres, perquè la pròpia Fundació i les persones ateses, els usuaris, diguessin, ostres, som algú que se'ns reconeix, no? També per el que estem fent, no? I aquesta autoestima ha estat així i és així. Jo penso que el nivell d'autoestima de tota l'entitat ha pujat amb les dissantes, no? De fet, val a dir, també les dissantes han estat un projecte col·lectiu de totes les persones treballadores i de persones ateses, també. Hi ha molta cosa dels jocs d'en Santi, per exemple, que estan creats per les persones ateses. Amb el monitor i les persones ateses creen els jocs que després els nens i nenes gaudeixen el dia de les dissantes, no? I també en altres moments, no? Des del primer moment, tant el dibuix d'en Santi com la idea, com després, me'n recordo, es van crear comissions per anar enriquint, no? Aquesta idea d'una icona, de fer una festa, on la fem, com la podem, com l'anomenem, una comissió de màrqueting i comunicació al voltant d'aquesta figura, una comissió d'infraestructures, una comissió de jocs d'en Santi, i això van ser persones treballadores de la casa que, de manera, diguem-ne, que totalment voluntària, fora, diguem-ne, de les seves hores de feina, vàrem començar a crear, doncs, per tant, col·lectivament, tot el projecte Santi, les dissantes i altres, el tema del conte, la nit de gala, no? I tot això va sortir arran de comissions de persones treballadores, no? Jo penso que quan la gent s'implica i veu un bon resultat, aquest nivell d'autoestima que ara deies, doncs s'adquireix, no? La Fundació es pot veure a vegades amb les furgonetes de la pròpia Fundació o en el logo de la pròpia Fundació, posa allò Fundació Maresme, llavors posa discapacitats, però amb una ratlla que, diguéssim, elimina el dis, no? Ho deixa en capacitats. De quina manera la cançó, el trobar una cançó que sempre és la mateixa, però versionada per diferents grups, porti per titulació aquest Jo sóc com tu, no? És a dir, aquesta posar-se en situació d'igualtat uns amb els altres, saltant la barrera de les diferències, no? Aquest és també l'èxit, no? De les dissantes i de la Flash Mob. Sí, de fet, l'únic que repeteix a la cançó és el títol, Jo sóc com tu. Nosaltres donem llibertat a cada grup que hi posi lletra. Evidentment, els hi expliquem, no? Qui som, què fem, quina és la nostra missió d'inclusiva, d'integració. Llavors, el grup, totalment llibertat amb tipologia de música i la lletra, no? I jo penso que això, doncs, veure que cada any hi ha grups, no? Que et fan una cançó sense cost, que et posa de relleu, doncs, aquesta igualtat de les persones, no? Dins de la diversitat, dins de la diferència. Però quan parlem de la paraula persona, tots som iguals, tots som persones, no?, en aquest sentit. Penso que això també és un orgull, no? I no ens costa gens, la veritat, trobar cada any un grup que s'hi vulgui sumar, no? Perquè sempre diuen, mira què tenim fets fins ara, no? I els grups, com veuen, el que s'ha fet fins ara, doncs m'hi apunto també, no? Clar, aquest també és un dels èxits, no? Aconseguir que grups que ho estan petant, per exemple,
doncs, s'apuntin a participar-hi. Alguns altres, vosaltres feu una mica, descobriu talents, no? Ja es veu venir que potser triomfaran, però els feu venir abans vosaltres i després l'any següent ho peten. Mm-hmm. No sé, per exemple, l'any passat hi havia els Tallers, crec que era l'any passat, no? Sí, sí. Ara, aquest any, escolta'm, estan a dalt de tot, a dalt de tot, a dalt de tot. Ja ho estaven l'any passat una mica, eh? Mm-hmm. Però aquest any ha estat ja l'espatec definitiu. Però han passat buhos, han passat catarres, han passat... Els primers van ser de Callaus, no? Si no sí, vaig errat. Els primers van ser de Callaus. Clar, els primers són els que se'ls ha de convèncer més, perquè és una cosa nova, no es coneix, no se sap si tindrà èxit o no tindrà. Els altres ja, quan els hi comenteu a la resta de grups que han participat durant aquests 10 anys, ja els hi sona, ja saben de què va, no? Segurament. Sí, de fet, avui en dia, quan ens posem en contacte amb els grups, només anomenar que truquem de la Fundació Maresme i que estem parlant de dissantes, la majoria de grups sap perfectament qui som i ens trobem en gent que ens diu sí, directament. O sigui, hi ha un interès per part de tothom de participar, perquè a més saben que hi ha una visibilització i hi ha, bueno, una molt bona feina feta, no? Són 10 anys i les coses no funcionen de manera... diguem-ne, casual, no? S'ha fet molt bona feina i, per tant, hi ha un prestigi i el que intentem ara és mantenir-lo i encara fer créixer més l'activitat, no? I que casos com el de l'any passat són extraordinaris, no? Els tiets venien com un grup ja que estava funcionant, però, bueno, ara mateix estan on fire, no? És una cosa extraordinària i això també ens agrada molt a nosaltres com a fundació, bueno, doncs ens dona molta, molta força, no? Però sí, la vinculació i la involucració, com s'involucren els grups, és extraordinari i és una mica aquest sentiment de som-hi, no? D'anem tots junts i anem a intentar que la festa sigui el millor possible per tothom. No? Encara que la festa es conegui, ja és coneguda, són 10 anys, encara que els grups que participen, que convideu cada any a participar-hi, ho facin entusiastament i sàpiguen com funciona tot, perquè ja ho han vist, ja ho coneixen i tot plegat, però clar, fins que no hi participes, fins que no veus l'ambient, fins que no ets tu el protagonista d'aquell show en què veus tanta gent empatitzant i fent ballant la mateixa cançó i cantant la mateixa cançó, clar, fins llavors no n'ets prou conscient, no?, de tot plegat. Per tant, què us diuen a posteriori els grups que han participat a les dissantes? Com ho valoren? Quines sensacions tenen? Molt positiva. A més, t'haig de dir que els tractem molt bé també en els grups, i em refereixo en el backstage, quan arriben els grups. Tot el que és la preparació els portem, bueno, tot en safata, eh? Tot. Qualsevol tipus de suport que necessitin, allà ho tenen. Per tant, des d'un punt de vista de tracte en quant al concert, i penso que és excel·lent. I després, com veuen també, doncs això, la magnitud que deies tu ara, la magnitud de la gent ballant, implicant-se, deia, ostres, quina satisfacció haver-hi participat, no? De fet, també val a dir-ho, eh? Sempre els hi demanem que del seu caché econòmic s'ho mirin d'una altra manera, i jo diria que aproximadament tots els grups ens venen per al 50%, aproximadament, eh? Del que ells cobren per anar a fer una actuació. El que cobri 5.000 ens cobra potser 2.500 i el que té un caché de 30.000 ens cobra 15.000. Per això també és d'agrair, però ells també veuen que el que han fet té sentit. No sé, mira, han anat a tocar per quatre amics, no, han anat a tocar per una ciutat, per les persones amb discapacitat, veig que és una festa inclusiva i, per tant, estan també orgullosos d'haver participat i aportat el seu gra de sorra, també això, rebaixant el seu caché econòmic, doncs tots molt, molt satisfets, sí. Rebaixant el caché econòmic i, a més, versionant altruistament, gratuïtament, la cançó. Sí, la cançó ens la fan gratuïta. El grup que ens fa la cançó, això sí que no... era gratuït. Bueno, ells composen la seva lletra, més o menys encertada, n'hi ha que més maques, potser altres que no tant, totes per mi ens han agradat totes, però això sí que ens ho fan sense cap tipus de cost. Sí. Deia fa un moment en Sergi Galera que aquest any també és el desè aniversari, no de les dissantes només, sinó també de la figura d'en Santi. Per tant, tu que ara bufes velmes o el que convingui, sí, aquell dia, no? Jo crec.
Això del puzzle, com funciona això del puzzle? Que deies, sí, es pot col·laborar amb, sí, un euro, no? Però correcte, on es construeix, com funciona? El puzzle l'estem construint a la nostra seu, a les serveis centrals de la Fundació, el que abans era Plaça dels Bous, ara Muralla dels Genovesos. Allà està exposat el puzzle cada dia. I, a part, anem actualitzant el muntatge del puzzle a la nostra pàgina web. De fet, o sigui que tothom pot anar veient com s'està construint aquest puzzle. Nosaltres hem posat a la venda les peces. Evidentment, no podíem posar les 10.000 peces físicament, les peces les tenim nosaltres. El que fem és oferir a la gent uns tíquets, cada tíquet és una peça del puzzle, i el valor d'aquesta peça, d'aquest tíquet, és un euro. Llavors, aquests tíquets es poden comprar a les mateixes oficines de la Fundació, al bar del Cafè Nou, a tots els centres ocupacionals, a la pàgina web, a la botiga online de la Fundació també es pot comprar, i a diversos establiments col·laboradors de la Fundació, diversos negocis de la ciutat, trobareu cartells anunciant que es poden comprar aquestes peces. És el que et deia, animem a tothom a que col·labori, perquè com més siguem, doncs en Santi es posarà més content de veure la quantitat de gent que l'ajuda. També dir-vos que tothom que compri una peça, quan la compri pot posar el nom en el tiquet, que en el resguard que nosaltres ens quedem, i farem un llistat de totes les persones que col·laboren, persones i entitats també, perquè s'ha de dir que també hi ha entitats que estan col·laborant en la construcció d'aquest puzzle. Una cosa que et volia dir-te també és que, com són 10 anys de Disantes, encara ho fem una mica més gran, i les activitats no comencen a la tarda, sinó que començarem al matí. A les 11 del matí ja començarem amb les activitats, amb els jocs d'en Santi i amb un vermut que els amics d'Espinaler ens patrocinen, i tindrem tot el matí d'activitats de 11 a 2, 3. Llavors farem un petit recés per carregar piles i a les 5 ens tornem a posar. Però una altra novetat d'aquest any és que comencem l'activitat també al matí. Com estem al Parc Central, a més, tenim més ombra, podem treballar, podem jugar i podem passar una bona estona pel matí també. El Parc Central, quina part del Parc Central? El Vell, Parc Central Vell. Parc Central, el Vell, eh? Sí. Val. Molt bé. A veure, tot el dia, per tant, eh? Sí. Tot el dia, sí. Tot el dia. Anem per franges. Deies, al matí hi haurà... De 11 del matí, a partir de les 11 del matí, comencen les activitats amb els jocs d'en Santi, uh-huh, i el vermut popular. De Cal Espinaler, eh? Que no, sí, que de no Cal Espinaler, ojo, sí, perquè a més tenim la sort de tenir uns companys de viatge extraordinaris, i també a Espinaler li hem de donar les gràcies perquè ens cedeix producte i ens ajuden molt, i llavors tindrem aquest matí d'activitats, de jocs d'en Santi, ja començarem a fer bullir l'olla, estarem també acabant de muntar l'escenari, ja començaran a passar coses perquè estaran els grups fent les proves de so, bé, ja tindrem el xup-xup. Hem fet el vermut i sí, anem a cadascú a casa seva a dinar, no? O allà on vulgui. Sí, sí, sí. O cafè nou, per què no? El cafè nou, correcte. Correcte. Correctíssim. I després, a la tarda, quan comença? A les 5 de la tarda comencem de nou les activitats amb els jocs d'en Santi. Com a novetat, amenitzarem les activitats dels jocs d'en Santi amb un grup de tabalers de Vilassar, es diu Naval, i ens tenen una batucada, un grup que fan percussió i coreografies al mateix temps. Ells ens amenitzaran aquesta activitat dels jocs d'en Santi, que es duraran de les 5 de la tarda fins a quarts de 8, 7 i mitja, i a les 7 i mitja comencem la festa d'aniversari d'en Santi. Aquí puc dir poca cosa, perquè estem aquí donant-li... No vull desvetllar les coses que farem, però sí que serà el moment d'entregar-li el regal a en Santi. Aquest puzzle gegant, que ja haurem d'haver construït, li farem entrega amb ell. Sobretot, si algú se'l troba, si us plau, no li digueu res. És una sorpresa, eh? Ho dic sobretot per la canalla. Tothom callat. Tothom callat. Molt bé. Farem aquesta festa d'aniversari d'en Santi, bufarem espelmes, tot el que faci falta, i a quarts de nou, 8:30, arriba el moment de... potser el més emotiu, oi? Com a mínim així ho visc, que és el moment de la flashmob. Sortiran els ballarins de la flashmob, que per cert, els ballarins de la flashmob estan anant per les escoles, pels esplais, a ensenyar aquesta coreografia, que també podeu trobar a YouTube i a les xarxes socials. Serà el moment de fer aquesta coreografia amb els Boom Boom Fighters, amb en Santi,
Un cop acabem la flash mob, comencem, arrenca el sopar popular, tot i que les food trucks que repetim, com l'any passat, que va ser un èxit, tornem a tenir food trucks en el nostre espai, les food trucks estaran en funcionament i serà el moment del sopar, i a partir de quarts de deu, 9:30, comencen els concerts. Si vols... Sí, breument, perquè ens queden res, 20 segons. Mira, molt ràpid. Comencem amb el grup Sabana, grup de granollers, joves, música molt fresca. Continuem amb els Boom Boom Fighters. El nostre cap de cartell aquest any anem a tope amb el folk, són el Pony Pissador, una banda extraordinària que ens farà ballar com a bojos, i acabarem amb l'orquestra de versions en Gangues, que és un clàssic ja de la Fundació i que ens portarà fins a les 4 del matí. Albert Vidal, 10 anys, està molt bé, no? Sí, jo només agrair a tothom que ha participat en aquests 10 anys, que ha portat el seu gra de sorra, persones treballadores, persones de la ciutat, empreses, entitats, molts diversos col·laboradors, agrair-los a tots els que han pogut fer possible que després de 10 anys encara hi hagin unes dissantes del nivell que les estem tenint. I que siguin per molts més. Gràcies, Albert Vidal, gràcies, Sergi Galera. I el dissabte 22 de juliol, dissantes, tot el dia. Ho deixem aquí, demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Adéu-siau, molt bon dia.